Gerard. Hola a tots i totes i benvinguts un dia més així, a Fem Esport de Telesafor. Avui i com cada divendres parlarem de les prèvies del cap de setmana que passen dissabte, demà, per la vesprada, aquest partit de Units per Bàsquet Gandia i diumenge amb els partits tant del Club de Futbol Gandia, del Club Esportiu La Font i de la Unió Esportiva Tavernes. També parlarem d'aquest ajornament degut a la pluja de la cursa de la dona. Comencem! Com dèiem, el futbol tindrà lloc el diumenge i començarà a les 5 de la vesprada on el Club de Futbol Gandia rebrà a l'estadi Guillermo Laue en directe per Telesafor a la Societat Esportiva Sueca, un partit important ja que de guanyar s'estarà pendent de que faci la Unió Esportiva Tavernes que visita el mateix diumenge a les 6 de la vesprada el camp del Clariano per enfrontar-se a l'Ontinyent 1931, un partit del que els blanquiblaus poden ampliar aquest avantatge de 6 punts que té actualment el Club de Futbol Gandia, inclús fins als 8 en cas de que els d'Adrián Ferrandis traguen els 3 punts del seu fortí. També a les 5 de la vesprada, al igual que el Club de Futbol Gandia, jugarà el Club Esportiu La Font en la seva visita a Muro, on s'enfrontarà l'equip Murer en un partit, la veritat, que molt important de cara a eixa permanència. Conforme podem veure, demà dissabte 26 de març començarà la jornada 24 del grup 4 de Regional Preferent amb eixe partit entre la Unió Esportiva Calp i l'Olleria. A les 6 i quart l'Atlètic Benidorm s'enfrontarà al Club Deportiu Dénia i ja diumenge 27 de març la jornada començarà amb eixe encontre entre el Pedreguer i el Racing d'Algemesí. A les 4 i mitja, a la mateixa hora, el Racing de Benidorm davant el Contestano i ja a les 5 de la vesprada, com dèiem abans, el Club de Futbol Gandia s'enfronta en el Guillermo Laue a la Societat Deportiva Sueca i a la mateixa hora la Font d'Alberto Gregori visita la Llometa per a medir-se al Muro. També, una hora més tard, a les 6 de la vesprada, el partidàs de la jornada que a més podrà ser decisiu en eixa taula classificatòria i que enfrontaran el Clariano a l'Ontinyent 1931 davant la Unió Esportiva Tavernes. L'últim partit de la jornada s'enfrontaran el Club Deportiu Xàbia front a la Nucía B, que la veritat està fent una segona volta espectacular. Tot això serà diumenge, però demà, dissabte 26 de març, tindrem bàsquet, una nova jornada, la novena d'eixa segona fase en eixa lluita per l'ascens a l'E Plata, en la que Units pel Bàsquet Gandia esta vegada viatja a Torrent per a medir-se al colista, el Nou Bàsquet Torrent, que a dia d'avui segueix sense estrenar eixe casiller de victòries. Així veiem imatges del partit de la setmana passada entre Units pel Bàsquet Gandia i UCAM Múrcia, que es va resoldre a favor des d'Alejandro Mesa per un marcador final de 70-64 gràcies a una actuació de nou coral de tot l'equip, amb menció especial per Alejandro Vera, autor de 16 punts, i així com Alejandro Requena i Alan Cleham, amb 2 amb 11 punts cadascun. Este partit va ser un gran punt d'inflexió, un nou punt d'inflexió, ja que una vegada més, rival dur que arriba a Gandia i rival que eix derrotat gràcies en part a eixa gran afició que porta, la veritat, que molt més fàcil el camí d'aquest equip que, com no, té aquest objectiu de pujar a l'E Plata i disputar aquesta fase final a 4 en la que ara mateix, la veritat, està molt ben posicionat. Recorden que demà, a partir de les 7 i mitja de la vesprada, les càmeres de Telesafor estaran in situ al pavelló de Torrent per a retransmetre eixe partit que, ja dic, pot ser molt important de cara al futur de l'equip d'Alejandro Mesa, ja que a més, esta mateixa jornada s'enfronten el segon i tercer classificat, el Jairis d'Alcantarilla i Nou Bàsquet Paterna. Un dels dos, evidentment, perdrà eixe partit i quedarà a dos partits de distància d'Unir pel Bàsquet Gandia sempre i quan els morats guanyen el seu compromís davant Nou Bàsquet Torrent. Ja dic, aquest partit íntegre amb qualitat HD a Telesafor i telesafor.com a partir de les 7 i mitja de la vesprada. I per últim, com no, recordar que aquesta setmana finalment no tindrem eixa cursa de la dona o Vicky Fuig, eixa
13a edició d'aquesta cursa tan emblemàtica i popular, degut, evidentment, a aquesta previsió meteorològica que marca pluja i, per tant, aquesta carrera queda aplaçada fins al proper 1 de maig, on esperem que aquesta vegada sí es puga disfrutar i gaudir d'una carrera en tot el seu esplendor. Recorden, demà, a partir de les 7:30 de la vesprada, en directe per Telesafor en HD i a través de telesafor.com, podran seguir aquest partit entre Units pel Bàsquet Gandia i Nou Bàsquet Torrent. I diumenge, a partir de les 5:45 de la vesprada, també en directe per Telesafor en HD i a través de telesafor.com, aquest encontre entre el Club de Futbol Gandia i la Societat Esportiva Sueca. Fins ací un nou programa de Fem Esport. Nosaltres tornem la setmana que ve amb tota la crònica del que passe aquest cap de setmana.